Orgullosa ara mateix de ser catalana i estar a Barcelona, d'haver vingut des de Los Angeles a fer país per lluitar pacíficament i artísticament per la llibertat dels presos polítics catalans, que no han fet ningú crim més que decidir pel seu futur i pel nostre futur. No sé si sempre és despullada i no. La sang o el Iemen et tapa els pits o la zona pública, com aquest cas, o... No, té el seu cos com a zona de treball, diguem. I moltes de les coses que fa és a partir d'estar nua. Fa servir la nuesa com a reclam. I, de fet, ella és una noia molt bonica que recorda, perquè us la imagineu una mica, les escultures modernistes de les noies, fins i tot ella per la performance de dissabte es va fer un pentinat que podria ser l'escultura, una escultura de Josep Llimona o aquestes dones que representaven en el modernisme.